La ciència d'en Wavy. De la detecció terrestre. La Terra és un planeta ric, amb molts entorns, substàncies i organismes vius diferents. I enmig de tot això, els humans, intentant entendre millor el que ens envolta. Terra, oceans, atmosfera i ionosfera, criosfera, subsol... Hi ha moltes coses per aprendre. Per això, els sensors remots són eines molt útils que ens ajuden a explorar diferents nivells del nostre entorn, cosa que podem utilitzar per millorar la nostra vida i preservar la nostra vella llar. A la superfície de la Terra, vam evolucionar a partir dels homínids. Vivim en grans comunitats i la canviem pels nostres propis propòsits. Per tant, és molt important comprendre els canvis passats i presents de la superfície terrestre i el seu impacte per tal de planificar el nostre futur. Els sensors embarcats en satèl·lits adquireixen dades de teledetecció de la Terra, proporcionant informació útil a escales local i global. El canvi global ens ensenya la necessitat de monitoritzar la Terra com a una unitat. La teledetecció ens ajuda a desxifrar com els sistemes terrestres contribueixen i responen als canvis globals, inclús per a àrees llunyanes de difícil accés. Per estudiar la Terra amb sensors remots, podem utilitzar diferents tècniques com són les imatges òptiques. Els sensors òptics utilitzen la llum del sol reflectida per caracteritzar la superfície de la Terra i la vegetació. Aquesta llum pot estimular l'ull humà, però també poden mesurar-se en altres bandes de l'infraroig proper o mitjà, o fins i tot poden mesurar la llum polaritzada. Mesurant les propietats de la vegetació i de la Terra, podem millorar l'agricultura i la gestió forestal, trobar minerals, analitzar els canvis a les zones urbanes i industrials i estudiar les inundacions i les sequeres. Imatges multiespectrals. Una imatge multiespectral consisteix a mirar un objecte o una zona d'interès en diferents freqüències de l'espectre electromagnètic. Per exemple, només capturen els vermells, els blaus i els verds d'una superfície. Per a la visualització, cada banda de la imatge es pot mostrar de manera independent, sovint com a imatge a escala de grisos o combinant fins a tres bandes alhora com una imatge en color. Si adquirim les dades d'altres bandes de freqüència, obtindrem un altre tipus d'imatges, com a l'infraroig proper. Les anomenem imatges en fals color. La interpretació d'aquestes imatges ens pot ajudar a discriminar el terreny, les espècies vegetals, característiques urbanes, neu, cobertura de núvols, incendis forestals, minerals, etc. Dispersometria i polarimetria radar. A les imatges dels radars d'obertura sintètica, el senyal retornat d'una determinada àrea o objecte és la suma coherent de molts senyals reflectits de manera individual. Això fa falsa la dita que el bosc no ens deixa veure els arbres, perquè en la monitorització dels boscos, per exemple, podem veure arbres individuals i fins i tot les seves diferents parts, extraient informació de la vegetació i del terreny a partir de la fase i els canvis de polarització induïts per la dispersió. Radiometria de microones. Els radiòmetres de microones mesuren la radiació electromagnètica natural emesa pels objectes a una temperatura superior a 0 Kelvin en el rang de freqüències entre 1 i 200 GHz. A la Terra, la radiació és sensible a la biomassa de vegetació, la temperatura superficial, la pluja, la neu i també a la humitat, una variable ambiental clau per descriure els intercanvis d'aigua i energia a la interfície de la superfície terrestre, atmosfera. Els sensors remots terrestres no només s'embarquen en satèl·lits, sinó també s'instal·len a terra i en globus, helicòpters, avions i drons, permetent així crear mapes tridimensionals precisos de les nostres ciutats.